Últimes notícies. 2 punts. Els alumnes. D'educació primària. De tota la comarca. De l'Alt Palància. Participaran en una investigació sobre substàncies que ajuden a millorar la intel·ligència, especialment la lògica, perquè afavoreixen el creixement de les cèl·lules del cervell. Punt i seguit. Es tracta d'una alimentació que fins ara es provava en altres espècies i que pareix que funcionarà també en els éssers humans. Punt final.